Xavi, Xavi. Xavi. Xavi, espavila! Ei, què passa, companyes? Ens veiem aquest estiu al Casal Jove? Max, et necessito. Oh, i tant que sí, òbviament. Som-hi! Sergio, i tu què? I tant, tinc moltes ganes de començar-hi ja al casal. Sergi, què? Contem amb tu també aquest any o què? Xavi, sent dir que aquest any no podria estar. Estaré al casal no pot fer fent de coordinador, però estic convençut que era un equip de monitor espectacular per fer el casal jove. Una abraçada. Marc, Richie, veniu o què? Xavi, compta amb mi. Xavi, cuenta conmigo. ¿Us en recordeu lo bé que ens ho va passar l'any passat? Ya te digo, este año más y mejor, toda la semana de pernocta. Jo vull anar a la platja amb tu i fer amor després dinant plats bruts. Tardeo de mojito, teteo malbenito, són bones vibes tot el que faig amb tu, perquè només puc pensar en tu i tu i tu i tu i tu. Que no t'ha passat, crec que m'he enamorat, si això s'acaba tindré el cor trencat. Jo serem portada de la cuore, que fa molt de temps que estic amb la Sole i ara només puc pensar en tu i tu i tu i tu i tu, perquè tu